L'aventura del càmping la van començar amb el Lai als anys 97. Vam agafar la direcció a l'any 97 i aquí va començar una mica tot. En aquella època tot era petit, les parcel·les eren petites, els cotxes eren petits. De fet, el càmping, el seu ADN ja és el medi ambient. El que passa que jo et diria que a través d'una anècdota van començar una mica tota aquesta aventura, no? Era un nano alemany, podrien ser petits que voltaven per aquí donant voltes amb ampolles a la mà i no sabien on tirar-les. Clar, estaven acostumats al seu país, que a aquella època ja es feia tot de reciclatge, i aquí anaven voltant cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. I al final, parlant amb els nanos, no entenien per què ho tenien que tirar tot junt amb la mateixa paperera. I a partir d'aquí vam dir, ostres, hem de donar resposta a això. Sempre hem apostat per buscar coses, processos així, posar la tecnologia una mica a tot el sistema de gestió del càmping. Van començar, me'n recordo aquella època, les primeres barreres que vam posar aquí, amb càmera, les vam anar a comprar, em sembla que era a Bèlgica, amb una empresa militar, perquè aquí no existia. Jo vaig començar a l'associació, a la Junta, jo calculo que cap allà als anys 2000, em sembla que era en aquella època, evidentment que era diferent, era tot diferent. De seguida va destacar les seves dots organitzatives. Amb informàtica es va fer l'AM en 4 dies. Vaig prendre la decisió d'anomenar el Toni i el Lai Gainza directors del càmping. La gent em va dir, ara tens 2 directors i l'any que ve no en tindràs cap. Però afortunadament es van saber complementar, cadascú es va especialitzar en una sèrie de coses. Estem molt contents de la feina que hem fet. Este premio que está muy considerado de Josep Sunyer como primer premio, que está también la asociación, creo que ha dado en el clavo en realizar un premio de este tipo, pues realmente el Toni lo ha trabajado, lo ha hecho desde hace muchísimos años, hemos estado juntos en ellos y él en agradecimiento se lo merece, que ha hecho un gran trabajo para conseguir un premio de este tipo. Jo pel premi estic supercontent, jo crec que és supermerescut, que porta molts anys fent aquí una feina espectacular i des de fa, i ara ja molt temps, que va començar a implicar-se més amb el tema de l'associació, des que tenim el Miquel aquí picant pedra i que també és tan esbojarrat o té tantes idees com el Toni, es van animant l'un a l'altre i van fent 1000 coses i està superactiu i jo crec que és una persona que dins del sector és superimportant i està molt bé que se li reconegui, estem superfeliços. Voldria agrair a l'associació aquest premi i sobretot em fa il·lusió perquè és el primer premi Josep Sunyer. És una persona que me l'he apreciat molt, hem après tots molt d'aquesta persona, ha sigut una persona molt destacada a l'associació, eren veïns, però no eren competència, érem amics, vull dir que això costa creure, encara que no ho diguin, a vegades estan un al costat de l'altre, no eren competència, érem amics, i això és important que amb el nostre sector es mantingui així, que sigui amistat i que no sigui... La competència sempre la tenim a fora, a Itàlia i a França. En Toni Castellà en aquest moment està considerat com un dels grans directors de càmping d'Europa. Una persona que està a l'última. Com parles d'innovació, com parles de sostenibilitat, com parles de digitalització, com parles de desestacionalització, ha sigut una peça clau en tots aquests processos. I això és d'admirar, ja dic. A part, per mi, en Toni és un gran amic i és una persona amb qui realment fem molts quilòmetres junts, passem moltes estones i fem moltes tertúlies sobre el sector del càmping, i realment al seu costat sempre és un plaer poder-hi tenir una conversa.